Primer dia de classe per molts nens i nenes de la ciutat. Després de gairebé 2 mesos i mig de vacances, mares i pares i també avis han acompanyat els joves estudiants a l'escola. Avui era moment de conèixer l'aula, què faran aquest curs i retrobar-se amb companys i mestres. Tenia moltes ganes de tornar perquè per de veure els meus amics, la professora i... Bueno, em feia il·lusió. Tenia ganes per veure els meus companys. M'agrada ir a l'escola per veure els meus amics i fer els deures. Els nens i nenes de l'escola Marta Mata formen part dels 13.000 alumnes que enguany estudiaran en els diferents centres educatius de Viladecans. El curs escolar a la ciutat arriba amb diferents novetats, com la posada en marxa d'un nou programa de talent emprenedor a secundària o l'ampliació del projecte AMPA 2.0.